El sector de les noves tecnologies serà dels primers en sortir de la crisi, així ho apunta l'informe del sector tecnològic a Catalunya. Si bé durant el 2011 va registrar un descens de més del 2% de la facturació, que ronda els 11.000 milions d'euros, augmenten el nombre d'empreses i generen més ocupació. Durant la presentació de l'informe, l'Escola de Negocis IES, l'alcalde Xavier Trias ha destacat que Barcelona és la punta de llança d'aquest sector i que s'està convertint en un punt de referència en les noves tecnologies. Nosaltres aconseguim atreure inversió en el nostre país, inversió a la nostra ciutat, ser capaços que aquesta ciutat sigui una ciutat que es converteixi en una ciutat tecnològica de primer nivell. L'informe també revela que és la internacionalització el que més contribueix al creixement de les empreses. D'aquí que el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, destaqui que és una aposta a llarg termini. Aquesta no pot ser una aposta conjuntural i no pot ser d'alguna manera un propòsit passatger per intentar compensar la caiguda dels mercats interns. Esdevé una aposta ja definitiva de país. Aquest baròmetre l'elabora anualment CTECNO, l'associació que uneix 30 de les empreses capdavanteres del sector tecnològic i que enguany compleix 10 anys.